Benvinguts a tots. Estem aquí per celebrar en solidaritat a les víctimes de la violència de gènere el dia 25 de novembre i un acte que se fa des de l'Institut de Sant Ferrer, que com aquest any ja sabeu, degut a les condicions sanitàries, se farà per streaming i que els alumnes ho han preparat i tota la comissió de convivència amb molt. Com cada 25 de novembre, ens trobem un any més, però de manera molt diferent. El nostre escenari social i de convivència s'ha modificat, però, tot i això, hem de continuar denunciant les violències que pateixen les dones pel simple fet de ser. Algunes expressions de la violència es veuen, són més invisibles, però existeixen, com un iceberg, que només es mostra una part. La publicitat sexista, la invisibilització de les dones, els mites de l'amor romàntic, el llenguatge sexista, totes són formes de violència masclista. Els feminicidis són l'expressió més cruenta i visible en què aquesta violència masclista s'expressa en la nostra societat. Les dones són assassinades pel fet de ser dones, però no podem oblidar que la violència masclista es pot manifestar de múltiples formes. Les violacions són violències masclistes. Les agressions sexuals són violències masclistes. L'assetjament és violència masclista. L'any passat varen commemorar aquest dia, el Dia Internacional contra la Violència cap a les Dones, amb una exposició fotogràfica on es mostraven els diferents tipus de violència que podien arribar a patir les dones. Aquesta exposició va anar precedida de la performance Això no és un joc de nines, en la qual alguns i algunes de vosaltres hi vareu participar i en la que vareu denunciar el matrimoni infantil, la tracta de dones, les granges de dones embarassades, la mutilació genital i, evidentment, el feminicidi. Avui, un any després, hem vist que les violències han crescut durant el període de confinament. Moltes dones, fills i filles han patit l'experiència de conviure amb la persona que els maltracta. Davant aquesta situació, la societat no pot romandre callada i immòbil. La lluita contra les violències masclistes afecta a tota la ciutadania. Hem de treballar junts i juntes per construir una ciutat lliure de violències masclistes i on el respecte, la cura i la igualtat siguin uns valors cabdals per a la nostra convivència. Demanem una societat educada en els valors de la igualtat de gènere. Demanem espais segurs a la vida pública i privada. Volem una societat que rebutgi qualsevol mena de discriminació i desigualtat. Demanem un compromís per la transformació social. Volem una societat justa, sense relacions jeràrquiques per sexe, amb un nou model i paradigma de relacions més igualitàries. Volem ser les propietats de les nostres vides i del nostre destí. Volem llibertat, volem igualtat, volem rompre la cadena de violència masclista. Ara farem un homenatge a les víctimes de violència masclista durant aquest any. Mònica, 28 anys. Ciara, 3 anys. Olga, 61 anys. Judit, 29 anys. Liliana, 43 anys. Maria Concepción, 73 anys. Manuela, 79 anys. Rosa, 40 anys. Lorena, 41 anys. Clara Maria, 49 anys. Ana Maria, 38 anys. Alina, 34 anys. Maria del Mar, 43 anys. Manuela, 76 anys. Concepción, 65 anys. Mònica, 37 anys. Miren, 56 anys. Carina, 35 anys. Encarnación, 78 anys. Ànic, 65 anys. Josefa,
38 anys. Maria Belén, 46 anys. Glòria, 20 anys. Madalina, 31 anys. Carolina, 43 anys. Vilemor Cristina, 52 anys. Yolanda, 42 anys. Teresa, 83 anys. Anabelina, 44 anys. Alina Erika, 73 anys. Rosalia, 62 anys. Saloua, 41 anys. Jessica Daniela, 33 anys. Eugènia, 53 anys. Susana, 61 anys. Nancy Paola, 29 anys. Lina, 26 anys. Nom no conegut, 41 anys. Habibe, 34 anys. Remedios, 32 anys. Nom desconegut, 84 anys. Peggy, 49 anys. Ni una menys. Rompent la cadena. Ara, com és habitual, quan tenim una víctima per violència masclista, farem un minut de silenci i posteriorment passarem un vídeo que hem elaborat en el col·lectiu Feminisme a l'Escola, que se diu Ronsa Cadena. Des de les aules, no importarà que ho toqueu, perquè ja directament o la passarem des d'aquí. Don Federico mató a su mujer, la hizo picadillo y la puso en la sartén. La gente que pasaba olía que apestaba, era la mujer de Don Federico. Don Federico mató a su mujer, la hizo picadillo y la puso en la sartén. La gente que pasaba olía que apestaba, era la mujer de Don Federico. Quan jutgen una dona per la seva vida sexual i els hi reprimin, quan no faig regals sexistes als meus fills i les meves filles, quan la prevenció d'infeccions de transmissió sexual i d'embaràs és cosa de dos, cada vegada que a l'àrea de medi amb els infants investigam sobre dones que canviaren el món, quan veig un nen vestit de rosa i ho trobo normal, quan en una reunió, en lloc de pares, dic famílies, quan m'implica en la meva amipa i convida altres homes a fer-ho, quan me vestesc al marge dels estereotips, quan m'imposen la depilació i no ho faig perquè no vull. Quan li dic als meus infants
que les tasques domèstiques no tenen gènere. Hi ha algú que fumant. Quan sento un acudit masclista i no ric, Si trenco el silenci, quan som una testimoni. Cada vegada que veig esport femení i ho valor, Quan detec un micromasclisme i ho denunci. Quan no sé què rotllo en els comentaris sexistes. Quan considero que el meu valor no depèn del meu físic. cada vegada que els hi ensenyen als meus alumnes que les lletres de les cançons importen, Companys, que vull ser mecànica de cotxes. quan soc conscient que la pornografia no és ni real ni igualitària, Quan no deix passar els comentaris masclistes dels meus companys. Quan des de l'escola i l'institut treballem i educam per l'igualtat entre nins i nines. Romp la cadena. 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 I d'aquesta forma acabam aquest acte de commemoració de les víctimes de la violència masclista durant aquest any 2020 i ja que no hem pogut tenir la presència de tots vosaltres, virtualment supos que vos heu pogut reconèixer a totes aquestes imatges que heu fet aquestes darreres setmanes. Moltíssimes gràcies per tot i així donem per acabat l'acte.